He comprat alguna cosa? Sí, formatge. A veure, jo crec que funciona però s'ha d'ampliar per més estants. Sí. Hosti, doncs no ho sé, perquè sempre has sigut de les Roses, no sabria què seria ara. Espero que sí. Esperem tots que sí. És necessari per la ciutat. O sigui, hem de treure línia que tenim al mig de la ciutat i unificar-la. Augmentaria. Perquè al centre de la ciutat no està el comerç i si posem places d'aparcament de pagament, la gent no vindria amb el cotxe per venir a comprar a Sant Feliu. Amb un titular social. Acció de govern. Quina acció de govern ha hagut? El pitjor, no per dir el pitjor, sinó a lo millor la forma de comunicar. Res més. En positiu m'ha sorprès la convivència i la bona entesa entre tots els regidors. M'ha decepcionat molt un grup que no li agrada parlar de coses generals que són inclusives per la ciutat i pels ciutadans de Sant Feliu. Tothom ho sap, quin grup. Doncs no. Del 26J, comunicació, pacte d'esquerres i que parlin. Que parlin perquè no han parlat fins ara. A cap. En el cas que fos, s'hauria de plantejar, però no deixaria mai de ser regidor perquè un regidor està per unes idees. Llavors, seguiria defensant les idees com el que estem treballant al grup municipal de Junts per Sant Feliu, d'iniciar la plataforma d'aturats de Sant Feliu, iniciar la visibilització del col·lectiu LGTB a Sant Feliu, treballar en entitats contra el racisme, treballar en el tema de cultura, o sigui, això continuaríem fent-ho.